fruit de la col·laboració entre el Col·legi de Camins, Canals i Ports de Catalunya i Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya per participar d'aquest any europeu del ferrocarril per crear un espai de reflexió i divulgació sobre aquest mitjà de transport que, com sabeu, és sostenible i segur. Avui ens trobem aquí en directe, com altres vegades, des del plató del Col·legi de l'Enginyeria de Camins. Els que ja ens heu seguit en altres sessions ja coneixeu aquesta modalitat, l'anirem recordant, recordant tot el que farem i amb qui anirem parlant. Hem reservat un temps també a la part final d'aquesta sessió per donar pas a les preguntes que vulgueu fer-nos tant de l'entrevista com de la taula rodona. Ho trobareu en l'apartat de preguntes i les llegirem, com dèiem, al final d'aquesta jornada. Sense allargar-me més, dono pas a Oriol Altisent, que és el degà del Col·legi de l'Enginyeria de Camins. Oriol, endavant. Gràcies, Ruth. Benvinguts, benvingudes, les paraules de benvinguda, benvinguts, benvingudes al Col·legi de l'Enginyeria de Camins, Canals i Ports de Catalunya. Gràcies, Marta Sobirà, presidenta de Ferrocarrils de la Generalitat, per la confiança que ens feu. Gràcies, Pere Calvet, director general de Ferrocarrils de la Generalitat, per la teva contribució permanent al Col·legi. Gràcies, Damià Calvet, president del Port de Barcelona, per la teva aposta sense descans per una Catalunya més pròspera. Gràcies, Anna Xicoy, sotsdirectora general d'Operacions de BSM, per contribuir al debat amb la visió dels serveis urbans de mobilitat. Muchas gracias, Francisco Martín, director de Tecnología y Recursos Humanos de WeGo, por acompañarnos hoy también y mostrarnos el punto de vista de los nuevos operadores ferroviarios, fruto del importantísimo hito conseguido en base a la liberalització ferroviària. Europa, ferrocarril, futur. Un triangle de conceptes amb els que, a partir d'avui, obrim les activitats de l'any europeu del ferrocarril. Unes activitats que hem programat conjuntament amb Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i que estem encantats d'acollir al Col·legi de l'Enginyeria de Camins. Té molt sentit que el Col·legi i Ferrocarrils de la Generalitat celebrem conjuntament les activitats commemoratives d'aquest any, declarat oficialment per la Comissió Europea, perquè, d'alguna manera, tenim una visió compartida d'aquests tres conceptes. Del ferrocarril com a mode de transport imprescindible per poder transformar el model de mobilitat de les nostres ciutats, per poder evolucionar cap a una economia descarbonitzada de la manera més ràpida i més eficient possible. D'Europa, perquè Europa, des del punt de vista del ferrocarril, ha estat i segueix sent un objectiu compartit entre administracions, societat civil i empreses d'aquest país. El mirall europeu està sempre present en aquesta casa. Ens agrada analitzar els sistemes de transport públic de ciutats com París, Londres o Berlín, observar la capacitat de transport dels serveis de rodalies dels països del centre i el nord d'Europa, sempre amb l'objectiu de millorar els nostres sistemes ferroviaris. I de futur, en el sentit de perseguir l'objectiu d'assolir un país més pròsper, més competitiu, més equitatiu, en definitiva, més sostenible. Un model de país que, sense un transport públic eficient i de qualitat, no és possible d'assolir. Les activitats que farem d'aquí a final d'any tenen molt a veure amb aquesta voluntat de transformar el país. Les activitats coincideixen en el temps amb l'arribada dels fons europeus Next Generation, destinats a transformar el teixit productiu, en base a criteris, com ja sabem, de sostenibilitat, digitalització i inclusió social. Ens trobem a les portes de donar forma a la major inversió pública que ha vist mai Europa des del Pla Marshall. I sense cap mena de dubte, el ferrocarril és un dels camins cap a aquesta Europa més competitiva, com hem dit, més verda, més digital, més inclusiva. Al llarg de les activitats que avui comencem, volem donar la visió més àmplia possible del ferrocarril. Volem abordar la qualitat de viatge que ofereix als seus usuaris, la capacitat transformadora de les ciutats, els reptes que representa per l'enginyeria de camins al segle XXI. Volem abordar la interacció dels sistemes ferroviaris amb els sistemes portuaris i els sistemes aeroportuaris, ara que tenim també decisions importants que prendre en relació al nostre principal aeroport. Però també volem analitzar la perspectiva turística del ferrocarril o la seva vessant més cultural. Aquesta és una casa de ciència i de tècnica, però també, alhora, és una casa que té molt present l'humanisme i la cultura. No puc deixar de fer una menció especial al que ens explicarà el director general de Ferrocarrils de la Generalitat, l'amic Pere Calvet, sobre el primer projecte de connexió de Barcelona amb la frontera francesa amb ample europeu. Com a degà del Col·legi d'Enginyers de Camins, sento un enorme orgull per companys com en Pere Calvet, qui de ben jove ja va participar en el projecte de la mà d'altres dos grans enginyers i referents nostres, l'Andrés López Pita
i l'Albert Vilalta. La visió sobre la importància transformadora del ferrocarril que ells ens van ensenyar a finals del segle XX és avui, al segle XXI, ben vigent. Vaig acabant. Apostar pel ferrocarril és imprescindible si volem transformar d'una vegada el model de mobilitat de Barcelona, per exemple, de la seva regió metropolitana i de Catalunya en el seu conjunt. Només amb més i millors serveis ferroviaris aconseguirem reduir la quota modal de vehicle privat. L'electrificació de la mobilitat passa, sobretot, pel ferrocarril, per oferir nous serveis, més freqüències i millor qualitat de viatge. El ferrocarril ha de permetre estructurar la Catalunya dels 45 minuts, connectar les ciutats mitjanes amb Barcelona i, entre elles, amb trens de nova generació. El ferrocarril fa compatible aquest mode de la Catalunya dels 45 minuts amb les ciutats dels 15 minuts. Àmbits urbans on puguem viure, treballar i descansar en un radi de desplaçament relativament curt. Per dir-ho de manera planera i en termes de la Barcelona metropolitana, els projectes de les superilles i de les avingudes metropolitanes només funcionaran si es veuen acompassats per una aposta clara i inequívoca pel ferrocarril com a mode de transport estructurant. Pugem, doncs, al tren de l'any europeu del ferrocarril. Fem-ho oberts al debat i al coneixement que ens brindaran aquestes activitats que avui iniciem. Fem-ho amb el rigor i el coneixement i la solvència que com a enginyers i enginyeres ens caracteritza. I fem-ho de la mà d'empreses, de la mà de l'acadèmia, de la mà del govern i de la societat civil, buscant sempre el bé comú i la millora de la qualitat de vida de les persones. Moltes gràcies i endavant. Doncs moltes gràcies, Oriol Altisent, degà del Col·legi de l'Enginyeria de Camins. També volem convidar aquí al faristol a Marta Subirà, que és presidenta de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Benvinguda. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Ens traiem la mascareta. Molt bon dia a tothom i benvinguts i benvingudes a aquesta primera sessió d'aquestes 8 que tenim previstes dedicades a l'any europeu del ferrocarril, com deia ara fa un moment el degà del Col·legi de l'Enginyeria, l'Oriol Altisent. Moltes gràcies, Oriol, per acollir-nos aquí a casa vostra, que també la considerem una mica a casa nostra, i per coorganitzar amb Ferrocarrils de la Generalitat aquestes jornades. També agrair la presència dels ponents que avui intervindran en aquesta jornada: Pere Calvet, director general de Ferrocarrils de la Generalitat; Damià Calvet, president del Port de Barcelona; Anna Xicoy, sotsdirectora de Barcelona Serveis de Mobilitat; i Francisco Martín, director de Tecnologia i Recursos Humans de WeGo. Aquestes sessions, de fet ho apuntava d'alguna manera el degà, tenen per objectiu contribuir al repte que ha llançat la Unió Europea de difondre el paper clau del ferrocarril en la competitivitat i en la sostenibilitat dels territoris i contribuir i consolidar el ferrocarril com a agent estratègic de l'economia i de la societat catalana. Els dies que estem vivint posen de manifest un temor que alguns ja apuntaven fa un any, que és que res ens assegura l'aprenentatge després de la crisi de la Covid-19. De fet, tampoc no ens l'assegura durant la crisi de la Covid-19. Al seu llibre Pandemocràcia, el filòsof Daniel Innerarity explica que podria arribar a passar que el món d'ahir ja s'hagués acabat i que nosaltres seguíssim prenent decisions i gestionant-lo com si res hagués passat, com si res hagués canviat. I el cert és que, més que mai, els temps estan canviant, ja ho deia fa temps Bob Dylan. Però el canvi també pot ser positiu. De fet, no pot ser d'altra manera que positiu. Aquestes sessions que obrim avui volen oferir precisament una mirada optimista. Volen oferir el ferrocarril com un vector de canvi, com un vector de transformació de la mobilitat, però també com un símbol d'aquest moment en què més que mai es necessita l'impuls col·lectiu per fer front als grans reptes que tenim com a societat. Curiosament, el tren, un invent del segle XIX, s'està erigint com a protagonista de la revolució que la mobilitat requereix en el segle XXI. Més que cap altre projecte tècnic o cap altra institució social, el tren representa avui la modernitat, i així ho reconeix la societat, la ciutadania, que ens demana cada cop més millors i més serveis. Si mirem enrere, cap altra forma de transport ha comportat transformacions de la magnitud de les produïdes pel ferrocarril, i encara li queda molt camí.
Per això ens assumem de manera entusiasta a l'Any Europeu del Ferrocarril, una iniciativa, com dèiem, promoguda per la Comissió Europea, que organitzarà jornades com aquesta arreu del continent, unint un binomi feliç, Europa i els trens. Durant els segles XIX i XX, per Catalunya, ferrocarril i Europa han estat conceptes, com deia, lligats a la modernitat, però també lligats a la llibertat, a la capacitat dels països de desenvolupar-se socialment, ambientalment, econòmicament i políticament. I fins i tot, i abans també ho comentava el Degà, culturalment. Fa només uns mesos, la revista El Món d'ahir dedicava un monogràfic al tren. En la seva introducció, l'editor de la revista, l'historiador i periodista Toni Soler, escrivia: el ferrocarril és també una icona moderna que encarna múltiples emocions humanes. És el vehicle de la fugida, de l'exili, dels comiats lacrimògens, dels viatges iniciàtics, de la descoberta i l'aventura. Una estació sempre a l'espera, el tren que marxa, el tren que arriba, la vida i la història com un viatge que no acaba mai. Sota aquest títol, Objectiu Europa, obrim amb molta ambició aquestes sessions perquè volen aproximar-se precisament a totes aquestes dimensions en què abans feia referència i que d'alguna manera també reflectia Toni Soler. A la dimensió política, perquè hem de ser capaços de situar el tren com a principal prioritat inversora de les administracions en matèria de mobilitat i de connectivitat amb el territori. Fa uns dies, precisament, em comentaven un estudi sobre la necessitat de doblar el nombre de passatgers de tren a l'estat espanyol i l'estudi deia: a Espanya no hi sobren vies, hi falten trens. Doncs a Catalunya la frase seria diferent: ens falten vies i ens falten trens. De fet, no ens sobra cap de les infraestructures ferroviàries que tenim. I les que tenim, si més no les que explotem des de Ferrocarrils de la Generalitat, les estem portant al límit de la seva capacitat. Sense més ferrocarril, també ho comentava ara el Degà, serà molt difícil reconduir els problemes de contaminació i de congestió que pateix l'àrea metropolitana i alhora serà també molt difícil contribuir de manera decisiva en la lluita contra el canvi climàtic. La transformació verda és inherent a l'aposta del ferrocarril. De fet, n'és una de les seves puntes de llança més evidents si volem anar cap a una societat descarbonitzada, com ens exigeix més que mai aquests dies la Unió Europea, però que també hauria de ser una exigència pròpia, una exigència nostra. De fet, la societat ens ho exigeix. També el vector social és important. Cap mitjà com el tren és facilitador universal de mobilitat. Els trens són un mosaic que cal conservar. Només cal pujar, per exemple, a la meva línia, a la meva o a la del conseller Calvet, a la línia Barcelona-Vallès, com ho hem vingut fent durant tants anys, o des que era petita i he anat veient com ha anat evolucionant, com han anat evolucionant també aquests passatgers, des dels estudiants que van a l'autònoma, els treballadors i treballadores que van a la feina, els empresaris o les empresàries que entenen que deixant el cotxe guanyen temps agafant el tren, o la gent gran, que en un moment determinat poden anar a visitar museus, tant cap a Barcelona com cap a Sabadell o cap a Terrassa, o anar a fer ús dels serveis mèdics que també s'ofereixen a tota la comarca. En un moment en què hem tornat a situar a l'agenda política i econòmica la retenció i la captació d'indústria, disposar d'un clúster ferroviari potent ha de ser una de les nostres principals prioritats. En aquest sentit, ens agradarà obrir a la participació de les empreses algunes de les properes sessions precisament per abordar en profunditat aquests reptes. No em vull deixar tampoc la transformació digital, la vessant digital d'aquesta transformació. No es tracta d'una dimensió nova per a Ferrocarrils de la Generalitat. L'Agenda Estratègica 1030, que es va posar en marxa el 2009 i que ha estat abastament explicada i que en aquests moments estem revisant i actualitzant, ja donava a la digitalització un paper central en la transformació de la companyia. I el fet que ara formem part d'una vicepresidència de polítiques territorials i de territori ens estimula encara més a anar més enllà i a ser veritablement innovadors i pioners en aquest àmbit. Aquestes jornades seran una manera més de reivindicar-nos com a empresa activista en tots aquests reptes que té Catalunya, en reivindicar el ferrocarril com una eina de país al servei de la seva ciutadania, al servei de les seves empreses i al servei dels seus propòsits col·lectius de millora. Bob Dylan, ho deia abans, deia "The times they are changing", una proclama, com deia a l'inici, més certa que mai, i la Unió Europea ens diu "The time is now, hop on". Des de Ferrocarrils estem convençuts que en aquests moments de canvi torna a ser el moment de pujar al tren. Us convidem a tots a fer-ho amb nosaltres. Moltes gràcies.
Doncs moltes gràcies, Marta Subirà, presidenta de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Tot seguit ara volem passar a la segona part d'aquesta sessió, que és una conversa amb el Pere Calvet, director de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Pere, bon dia. Bon dia, Ruth. Gràcies per ser amb nosaltres. Segur que molts aspectes dels que ha dit la Marta Subirà els anirem parlant en aquesta sessió, alguns d'ells també aquí amb vostè. Pere Calvet va ser el redactor del primer projecte de la línia d'ample europeu entre Barcelona i la frontera amb França entre els anys 1989 i 1993. Per això hem pensat que era la persona ideal per centrar-nos en aquest tema, per introduir-nos en com es va gestar el primer projecte d'ample europeu per connectar Barcelona amb Europa. Amb vostè volem tocar aquesta vessant històrica, però també des del punt de vista personal, perquè ho va viure en primera persona. Volem saber com van ser aquells anys, en aquell pas decisiu, perquè 20 anys després la connexió amb Europa fos possible. Com van ser aquells anys? Quina visió es tenia en aquell moment de la connexió amb Europa? Com ho recorda? Sí, bona tarda a tot. En primer lloc, gràcies, Degà, per les teves amables paraules. Moltes gràcies. En tot cas, van ser uns anys extraordinaris i jo crec que van ser la gènesis del que és ara el posicionament del ferrocarril. En aquell moment hi havia una competició a Europa entre Alemanya i França. Era una competició industrial, una competició econòmica, també una competició diplomàtica, per demostrar quin era el país que tirava endavant la tecnologia ferroviària. I aquí va ser el canvi del ferrocarril dels anys inicials fins ara. Penseu que en aquests anys es passava del rècord dels 380 km per hora que van fer els francesos, després els alemans en van fer 400, després els francesos hi van tornar i van arribar als 515. Tot això avancem amb un sistema o amb una tecnologia ferroviària on la roda té 2,5 centímetres entre carrils. Vol dir que estem parlant 500 km hora amb unes limitacions de 2,5 centímetres. Vol dir que aquí hi havia molta tecnologia. I això va ser una eclosió de competició. Aquí a Espanya era algo diferent. Aquí a Espanya s'havia treballat amb el Plan de Transportes Ferroviario, un pla molt ben fet, molt detallat, molt treballat, però que l'objectiu era arribar a velocitats de 200 km hora i, com a exemple, el Barcelona-Madrid, que en aquell moment es feia en 7 hores, el màxim que es feia després de totes les inversions és arribar a 5 hores i mitja. Estem a 2 hores i mitja. Vol dir que el pla no era massa ambiciós i no contemplava l'alta velocitat. Tercer punt era Catalunya. Catalunya estava pensant que l'ample europeu tenia que arribar per la frontera. I tots els projectes anaven, i aquest projecte que va iniciar la Generalitat es deia Barcelona-Perpinyà. I volia dir que ja agafava les vies des de Perpinyà i les baixava fins a Barcelona amb un pensament que després s'aniria introduint dintre del país partint de la frontera catalana. Gràcies a aquest projecte, i ara acabo de lligar una mica de tot, gràcies a aquest projecte, amb un canvi de ministre, el ministre Barrio Nuevo, va establir relacions amb el president en aquell moment de Ferrocarrils, Albert Vilalta, i el va convèncer que el futur a Espanya no era allò el Pla de Transportes Ferroviarios, sinó que era una xarxa d'alta velocitat. I a partir d'aquell moment es va començar a construir la xarxa d'alta velocitat. Malauradament, per als interessos catalans, no va començar de la frontera cap a Barcelona, sinó que es va fer al Madrid-Sevilla, pensant que allà era una posició inamovible i es pujaria tota la xarxa cap a la frontera. Malauradament vam tardar quasi 16 anys en construir aquesta línia. Però aquesta és la gènesi una mica d'aquest sistema que podem estar orgullosos de l'alta velocitat a Espanya. I quin és el paper que va jugar Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, que aleshores estava presidida, com deia, per Albert Vilalta? Perquè crec que la mirada va ser molt llarga. Jo crec que va ser d'un èxit i, a més, amb un llegat espectacular, que el llegat al final és la xarxa aquesta que estem parlant espanyola. L'Albert Vilalta tenia la característica de sempre rodejar-se dels millors tècnics al costat seu, i coneixem altres experiències, també de gent, de col·legiats i amics nostres, però en particular aquí va ser de l'enginyer Andrés López Pita, que era en aquell moment potser la persona que tenia una rellevància ferroviària tant a Espanya com internacional més important, i va ser qui li va demanar que fos el director del projecte.
A partir d'aquí es va fer un projecte amb una forta inversió econòmica. En aquells moments es van invertir quasi 3.700 milions de pessetes, uns 22 milions d'euros per fer el projecte que més tard va ser venut a l'Estat per fer el traçat actual entre Barcelona i Perpinyà i es van recuperar uns 15 milions, vol dir que al final va ser una aposta econòmica també de la Generalitat per tirar endavant aquest projecte, però sobretot va deixar coses força importants. Primer, el projecte va fer una reserva urbanística entre Barcelona i la frontera francesa. Gràcies a aquesta reserva urbanística, al cap de 16 anys es van poder fer el traçat. Si no s'haguessin reservat aquests terrenys, durant tot aquest temps ens hauríem trobat indústries, habitatges en aquesta zona. Vol dir que això va ser una part molt important. Una altra part important va ser potser el primer estudi d'impacte ambiental que es va fer en aquest país. Si no és el primer, devia ser dels primers i durant molts anys va ser exemple d'estudi d'impacte ambiental. Tercer punt va ser la formació de molts enginyers. En aquell moment, al posar un projecte d'aquestes dimensions, va fer que moltes enginyeries catalanes s'haguessin d'unir amb enginyeries franceses, amb transferència de tecnologia, però això va fer que molts joves que en aquell moment començaven les seves carreres entressin a aquestes enginyeries i durant tots aquests anys han sigut enginyers que han estat al servei de nous projectes que s'han estat fent en el país. Finalment, potser el tema més important que comentàvem, que gràcies a aquest projecte es va materialitzar la xarxa espanyola d'alta velocitat. Segurament sense aquest projecte, sense la Vilalta i sense el ministre Barrio Nuevo, no s'haurien canviat els amples i seguiríem una xarxa tradicional. I 30 anys després d'aquell primer projecte, no fa encara 10 anys que es va obrir el tram internacional en Perpinyà, quin moment estem? No sé si és molt optimista i no sé si lliga també amb el que deia la Marta Subirà, que falten vies. Sí, jo crec que aquí hi ha dos aspectes. Un aspecte molt positiu i que les properes intervencions amb la presència de Ouigo, jo crec que Espanya ha sigut el país que ha fet la liberalització més completa del món ferroviari i això ens donarà uns avantatges enormes durant els propers anys on diferents empreses entraran a competir en el mercat i el mercat s'accelerarà d'una forma exponencial i segurament a les noves intervencions podran comentar quines previsions enormes hi ha de creixement en el mercat. Per altra banda, hem d'estar contents també que s'hagi fet el lligam físic de vies a través del túnel del Pertús i potser les mancances són que entre dos països ferroviàriament dels primers del món, com poden ser Espanya i França, encara ens estem posant mútuament masses traves. Traves tècniques, traves administratives, traves idiomàtiques que fan que costi que el mercat aquest acceleri més. I també hi ha un altre aspecte de mentalitat que sempre tots els serveis, quan parlem del servei, estan centrats a la capitalitat de les ciutats i s'abandona tot el que és el continu de ciutats que hi ha entre les grans capitals europees. Fa pocs dies va ser en aquesta mateixa sala la presidenta d'Adif parlava de la necessitat de tenir una estratègia del canvi d'ample per tot l'Estat a llarg termini. Des de Catalunya sempre s'ha apuntat en aquesta direcció i es pot dir que han sigut precursors. Sí, és veritat que un país que es pot permetre dos canvis d'amples és un país on no optimitza els recursos econòmics, perquè mantenir dos sistemes en paral·lel té uns costos operatius força grossos, perquè no pots optimitzar el material mòbil, no pots optimitzar les decisions d'inversió. És veritat que és el que tenim i també és veritat que ens hem espavilat molt tinguent això amb una tecnologia que és pionera a tot el món, que són els canviadors d'ample, que funcionen força bé, amb tecnologies de tercer carril, que funcionen també força bé, però que no són a l'òptim i el que fan és encarir el producte final i encarir les facilitats de la mobilitat dels trens. Vol dir que l'objectiu final sí que hauria d'anar amb una homogeneització de l'ample de via. Entremig haurem de subsistir durant aquests anys amb la coexistència dels dos amples. Doncs moltes gràcies, Pere Calvet, director de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, per ser aquí amb nosaltres.
Perfecte, i gràcies a vosaltres. Doncs recordeu que si teniu preguntes les podeu anar deixant en l'espai del Zoom dedicat a aquestes preguntes i al final de la sessió respondrem a aquestes qüestions amb els nostres convidats. És moment de donar pas a la segona part d'aquest webinar, que està, com sabeu, dedicat a l'any europeu del ferrocarril. Però seguirem mirant a Europa. La reivindicació de la integració europea a tots els nivells ha estat una constant durant els darrers 30 anys a Catalunya. Ens acompanyaran 3 persones, crec que poden començar a seure, si no m'equivoco, amb nosaltres. Les tindrem de seguida aquí al nostre costat. D'una banda tindrem en Damià Calvet, president del Port de Barcelona, tindrem també Anna Xicoi, sotsdirectora general d'Operacions de Barcelona Serveis Municipals, i també Francisco Martín, director de Tecnologia i Recursos Humans de Ouigo. Moltes gràcies als tres per ser aquí amb nosaltres. Doncs començarem primer amb el Damià Calvet, el coneixeu, és president del Port de Barcelona, també ha estat durant uns anys conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, i amb ell volem tenir una conversa una mica lligada també amb el que estàvem parlant amb en Pere Calvet. Si haguéssim de parlar de les 4 grans portes internacionals de Barcelona, sens dubte hauríem de parlar d'aquesta línia d'alta velocitat entre Barcelona i la frontera francesa, de la P7, de l'aeroport de Barcelona i també, òbviament, del Port de Barcelona. De totes aquestes, el ferrocarril és la que acumula més dèficits. Hi ha hagut molts entrebancs que ha patit aquesta connexió, sobretot pel que dèiem amb el Pere Calvet, també amb l'ample europeu. Què ens falta perquè el corredor mediterrani sigui una alternativa clara a la P7? Ara, si em permets, faré allò de saltar-me una miqueta el guió previst, però crec que, vaja, per mi és d'obligada referència l'emoció que em provoca a nivell personal poder assistir, en aquest cas com a president de l'Autoritat Portuària de Barcelona, en aquest acte inicial d'aquesta celebració de l'any europeu, perquè escoltant qui m'ha precedit en la paraula, o ens ha precedit, tant el degà com la presidenta de Ferrocarrils, però sobretot el Pere Calvet, sent aquesta emoció i es reafirma amb una trajectòria que ve de molt lluny. Estic mirant el Pere, que amb les seves paraules m'ha abocat a tots aquells temps en els que efectivament des de Catalunya, des del govern de la Generalitat, vam estar impulsant moltes vegades d'una manera molt solitària, sols davant de molts altres condicionants, aquesta voluntat d'impulsar el ferrocarril, i els noms del propi Pere Calvet, però sobretot d'Albert Vilalta, de López Pita, de Joan Anton Solans, que va ser qui va fer les reserves urbanístiques que van permetre que després féssim el Barcelona frontera francesa, però també d'altres noms. Jo recordo que en aquesta mateixa sala, ara miro el degà, vam celebrar, jo diria que devia ser l'any 1999, una conferència de Pere Macias, que aleshores era el conseller de Política Territorial i Obres Públiques. Ara això ja no existeix, però en Pere Macias, l'any 99, va fer una conferència magistral, per entendre'ns, que permetia obrir tot un relat també d'aprofundiment en tot el que significava els temes ferroviaris. Va fer una conferència aquí en aquesta mateixa sala i precisament la conferència es deia del segle XIX, que va ser l'any d'arrencada del ferrocarril, a la decadència del segle XX, perquè certament vam tocar fons amb els temes de ferrocarril, el segle XXI serà el segle del ferrocarril. Això ho va dir Pere Macias l'any 99, ara estem a l'any europeu del ferrocarril, crec que inequívocament és una de les palanques que ens hem marcat tots socialment, però també a nivell institucional, per avançar en els temes de sostenibilitat, en els temes de digitalització. És el camí que hem de seguir i, insisteixo, això et reafirma amb una trajectòria. També de la mateixa manera que et reafirma, et sents una miqueta perplex per les temporalitats tan llargues que arriben a passar entre els plantejaments i les realitats. Però bé, sempre estem parlant de projectes complexos, de canvis estructurals, i això necessita, evidentment, d'aquestes temporalitats. En tot cas, hem anat avançant i molt, no tan sols ja al Barcelona frontera francesa, sinó que en temes ferroviaris més de transport públic, i suposo que després se'n parlarà, també hem avançat molt a Catalunya i a l'àrea metropolitana. Jo
Vull recordar que molt recentment hem inaugurat 5 noves estacions de metro, que estem a punt d'inaugurar-ne 3 més a la zona del viaducte de la zona franca. Ara aquesta la faig també perquè això afecta molt el Port de Barcelona i ens interessa que es posin en servei el més aviat possible, les de la cua de la línia 9, línia 10, en aquest cas línia 10 sud. O d'aquí a pocs dies també s'inaugurarà l'Ernest Lluch, l'estació d'Ernest Lluch, que té una intermodalitat amb el tramvia. Per tant, hem anat fent feina, però és encara insuficient. I ara sí que enllaço amb la teva pregunta. És evident que 10 anys després, o més de 10 anys després de la inauguració formal del Barcelona Frontera Francesa, recordo l'acte, vam anar amb el president Mas i molta altra gent, Lluís Recoder, en aquell moment conseller de Territori i Sostenibilitat, jo mateix hi vaig poder assistir. 10 anys després d'aquella inauguració formal, doncs clarament ho hem de dir, ho hem de dir. Jo crec que això no treu ni una mica la magnitud del que estem afrontant i inclús diria la potència amb la que ho estem afrontant. Però 10 anys després hem de dir que això no ha complert les expectatives que ens havíem marcat. No les ha complert. Ni des d'un punt de vista de passatgers, que fan falta moltes coses perquè acabi de funcionar tota aquesta xarxa de velocitat amb més eficiència cap als passatgers, que vol dir, en definitiva, tenir mobilitat més sostenible i anar a favor d'aquests conceptes que necessita el país i la humanitat, que és disposar de major sostenibilitat en tota activitat, ni molt menys, i aquest és l'apunt més de Port de Barcelona, amb mercaderies. Mercaderies tenim molts dèficits. 10 anys després tenim molts dèficits. Ja ho havíem apuntat, quan fa 10 anys, quan es plantejaven els projectes i inauguràvem aquest servei o aquesta línia, doncs ja s'havia apuntat que això tenia dèficits per les mercaderies. Entre altres, els costos d'operació, que són altíssims, perquè les pendents, en fi, fa que hi hagi d'haver una doble tracció en segons quins trams de la línia, o el cost del peatge, del túnel, són 800 euros per servei. Això pot arribar a ser un fre a la utilització d'aquest servei i, per tant, un fre a la competitivitat de tot el sistema portuari ferroviari. O, per exemple, no només els temes d'atracció i els temes de peatge, sinó també els simples temes d'operació. Fa falta que encara ens acabem de coordinar més i millor, de manera definitiva, amb França, infraestructura i operació també, perquè això funcioni correctament. Això et porta ja a veure que efectivament anem molt endarrerits, que és el que em preguntaves, i que hem de posar-hi solucions. I les solucions no poden ser per d'aquí molts anys, perquè Europa marca que efectivament sostenibilitat i digitalització són les palanques que han de moure l'economia en els propers anys i, per tant, tot el que fa referència a la utilització del ferrocarril a Catalunya en forma part inequívoca. Des del port observem tot el que passa, observem i intervenim en tot el que passa en el corredor mediterrani perquè, de fet, també forma part de tot aquest impuls. No tot és només corredor mediterrani, però, perquè després, si se'm permet, també explicaré alguns dels projectes avançats al que és aquesta foto definitiva del corredor mediterrani, que ja s'estan tirant endavant ara, com per exemple la millora de tot el que és la línia Barcelona-Madrid, per tant estem anant cap a l'altra banda, per entendre'ns, i especialment en els trams entre Reus i Saragossa, on hem de posar tot d'inversions per aconseguir baixadors de 750 metres per les mercaderies. Tot això està en marxa com a fase avançada al que és el corredor mediterrani. Però el que feia falta, i és aquest endarreriment que marcaves tu, és que d'una vegada per totes disposéssim del protocol entre administracions que ha de permetre, en el cas del Port de Barcelona, les connexions viàries i ferroviàries i la terminal ferroviària del Port de Barcelona amb aquest corredor mediterrani. Això ha sigut una miqueta una pel·li de por de vegades, perquè del que és el protocol pels accessos viaris i ferroviaris se'n van signar uns en el seu moment, allò va avançar molt tècnicament, però es va veure que no era la solució que ens convenia, se'n van signar uns altres, també es va veure que allò no era el que ens convenia tècnicament, i ara finalment, l'octubre de l'any passat, si no recordo malament, van signar el que ha de ser el protocol definitiu d'aquests accessos viaris, ferroviaris i de la terminal ferroviària. Estem fent els projectes, hi ha uns grups de treball entre Adif i el Port i la Generalitat i ens han d'entregar aquests projectes el juliol de l'any vinent, juliol del 2022. I aleshores serà quan podrem determinar
els projectes, parlo d'ells perquè no és un de sol, això és un projecte molt complex i té diversos subprojectes, dels propis accessos ferroviaris, els dels viaris, el de la terminal ferroviària. Estem parlant d'inversions molt importants, només pel que és estrictament accessos viaris i ferroviaris, calculem que estem al voltant de, això són càlculs del 2007, la solució tècnica s'aproximarà bastant a la que havíem definit el 2007, estem al 2021. Estarà al voltant dels 400 milions d'euros i la terminal ferroviària estarà al voltant dels 200 milions d'euros. Alguns ja s'han avançat d'aquests 200 perquè hi ha una part de terminal ferroviària que es va incloure en el projecte de Hutchison, la terminal Best, i algun altre també va avançar d'ara. Estem treballant amb l'assignació de fons europeus, uns 44 milions, per fer el que en diem el nou Llobregat, que són totes les feines de terminal que complementa la gran terminal sobre l'antiga llera del riu Llobregat. I, per tant, estem parlant al voltant de, fixi's, 400, 200 inversions importantíssimes perquè des del port, que és segurament la infraestructura econòmica més important del país i peça essencial en tot el que és la capacitat d'exportació i importació del país, disposem d'aquestes connexions que alhora ens connecten, això és l'important, amb el corredor mediterrani. Per tant, a la teva pregunta, sí, anem molt endarrerits, sí, s'havien generat moltes expectatives i aquest endarreriment ens pot haver arribat a frustrar en alguns moments o causar perplexitat, com deia abans, però en tot cas, jo crec que en aquests moments tenim el full de ruta molt ben definit. El protocol signat a l'octubre del 2020 ens ho marca i s'està fent el treball. Disposem de fons propis, disposarem de fons europeus i, per tant, hem de preveure que allò que dèiem fa molts anys, allò que s'havia planificat, allò que havia expressat el conseller de PTOP en el seu moment i allò que hem anat expressant els diferents consellers de PTOP, de Territori i Sostenibilitat, o els presidents de ferrocarrils o els presidents de l'Autoritat Portuària de Barcelona, serà una realitat. I serà una realitat no en benefici del nostre propi negoci, si se'n permet, que és molt important, sinó en tant en quant que el nostre propi negoci, el de ferrocarrils, el del Port de Barcelona, és un negoci, si em permeten aquesta expressió, importantíssim per l'economia del país, que al final és prosperitat i benestar social. I com aquesta economia del país passa molt pel Port de Barcelona, en quin moment es troba ara? Doncs vam signar aquest protocol, octubre del 2020, va ser un acte molt solemne que vam fer al Museu Marítim, i dic molt solemne no només per al marc i per les autoritats que van participar-hi, sinó per tot el treball previ que hi va haver, treball molt aprofundit entre Port, Adif i Generalitat de Catalunya, també Ajuntament de Barcelona, per tal de definir aquest full de ruta exacte. Jo crec que és clau, a diferència del que s'havia planificat en altres moments, que en el que és aquests accessos viaris i ferroviaris, com a concepte, tothom n'ha parlat molt dels accessos viaris i ferroviaris al Port de Barcelona, però com a concepte hi vam incloure la terminal ferroviària, això era molt important, no només parlem dels accessos viaris i ferroviaris, tota la complexitat, estem parlant d'un territori molt dens, amb moltes preexistències, tècnicament complex d'abordar, zona deltaica, però tecnològicament, des del punt de vista de passar infraestructures, també. Per tant, no només dels accessos estrictament viaris i ferroviaris, sinó també de la terminal. Això va ser clau, que en el que és l'antiga llera del riu Llobregat, recorden que el vam desviar per fer l'Asalt Prat, per entendre'ns, doncs a la terminal ferroviària, així allargassada respecte al que és la línia de costa, ortogonal respecte a la línia de costa, hi va la terminal, la gran terminal ferroviària del Port de Barcelona. Això exigeix, a partir de la signatura del protocol, el ministre, conseller, que en aquell moment jo feia de conseller, en nom del conseller legítim Josep Rull, la presidenta del Port, el president de Ferrocarrils, tot això, la presidenta d'Adif, insisteixo, ens vam conjurar per, amb tot el treball tècnic previ, signar aquest protocol, engegar dos grups de treball immediats, que liderem entre Adif i Port de Barcelona, un grup de treball només pels accessos i un grup de treball només per la terminal ferroviària. S'està treballant amb moltíssima intensitat. Em deien aquest matí, abans de venir cap aquí, ja hem fet 4 reunions. Dic, bueno, està bé que sapiguem que hem fet 4 reunions, dic, això a la gent li pot importar més o menys, però en tot cas és per demostrar que efectivament s'està treballant moltíssim i amb molt rigor. Això ho tindrem als projectes, el projecte, que s'ha de derivar després en projectes constructius. El juliol de l'any vinent,
insisteixo en la complexitat de redacció d'aquests projectes, i després dividirem els projectes amb tot el projecte bàsic, en els projectes executius que correspongui, i engegarem obres. Insisteixo que hi ha fons de l'Estat, fons propis del Port de Barcelona, també hi haurà aquí ferrocarrils de la Generalitat, perquè forma part de tot aquest plantejament, i fons europeus. Això és molt important. De fet, ja han començat a arribar alguns fons europeus. Abans, quan li parlava del Nou Llobregat, 44 milions, això vindrà de fons europeus. I també els 30 milions que invertirem en aquesta millora del Reus-Saragossa per disposar d'aquestes plataformes de 750 metres en el corredor Madrid-Barcelona, també de fet ve o del Port de Barcelona o de fons europeus. Intentarem que vingui de fons europeus perquè així aquests 30 milions que per ara tenim compromesos al Port de Barcelona els puguem dedicar a altres infraestructures necessàries. I per tant, inversions importantíssimes, 400 milions, 200 milions d'euros, importantíssimes. Estem parlant de xifres descomunals, que alhora dinamitza l'economia i genera ocupació, la simple execució de les infraestructures, però sobretot després condicions que ens han de permetre que l'economia avanci amb més solidesa des del punt de vista estructural, però també amb més sostenibilitat. Això ho anirem veient al llarg dels propers mesos, els propers anys, i n'anirem donant compte, perquè se n'ha parlat tant que també la gent ens exigeix. Escolta, això va de debò o no va de debò? Va de debò. Tenim el protocol signat, estem treballant en els projectes i tindrem obra en marxa en breu. I això serà una gran millora pel país i m'atreveixo a dir també pel planeta, perquè en definitiva estem parlant, de nou i ho vull remarcar, de mobilitat sostenible, de descarbonització, i això és essencial. O ens posem al cap que hem d'avançar l'activitat amb aquest plantejament de descarbonització o no tindrem futur. I el futur passa pel ferrocarril. Un tema sostenible amb el que el Pere Calvet ja dèiem que Catalunya sempre havia estat pionera. Gràcies, Damià Calvet, per aquestes aportacions des de la visió del Port de Barcelona. Estem parlant molt del tren amb visió de llarg recorregut, d'economia, de tot el que mou a nivell internacional, però també hem de parlar del ferrocarril en el que és la mobilitat més urbana i mai millor dit del quilòmetre zero. Per això volem parlar amb Anna Xicoi, que és sotsdirectora general d'Operacions de Barcelona Serveis Municipals. Anna Xicoi, benvinguda. Bon dia. Des de la perspectiva, com dèiem, d'aquesta mobilitat més urbana de la ciutat, quina és la repercussió que té un bon servei de ferrocarril per poder evolucionar cap a un model amb major presència de transport públic? Estic pensant, per exemple, en la millora que s'experimentarà quan es posi en marxa de ple a l'estació de la Sagrera. Sí, l'estació de la Sagrera jo crec que és un d'aquests grans intercanviadors que tenim projectats, que com altres projectes que els que m'han precedit han explicat porta un retard, però són inversions importantíssimes amb molts operadors i diferents titularitats i per tant tot això ho fa molt complex. Nosaltres ara estem treballant ja en el projecte del que serà l'estació d'autobusos i que acollirà tant el que són autobusos interurbans com tot el que són la mobilitat turística amb autobús, amb autocar, de tot el turisme del nord, Maresme, Empordà, Costa Brava, etc. I per tant serà un punt neuràlgic molt important perquè d'alguna manera si volem caminar cap a aquesta mobilitat més sostenible i que alhora vagi també a la millora de la qualitat dels ciutadans, tota aquesta mobilitat d'autobusos no pot entrar fins al centre de la ciutat. Els tenim que aturar i donar-los aquesta capil·laritat des d'aquests grans nuclis. I per tant serà importantíssim la Sagrera que es vagi consolidant com un projecte perquè serà un d'aquests projectes que a més l'hem pogut ja pensar de nou, perquè en molts casos tenim ja una ciutat tan travada i tan entramada que és molt difícil repensar un projecte que el puguis pensar de tot i per tant d'aquí aquesta gran oportunitat per pensar aquest gran equipament. Pensant en aquesta descarbonització que es referia el senyor Calvet? Exacte, vull dir, jo crec que tots treballem amb aquesta agenda, en què la descarbonització ja d'alguna manera forma part de tots els fulls de ruta de tots els operadors a tots els nivells i per tant hem de contribuir
És a dir, per exemple, en aquesta estació que estem configurant, doncs hem de repensar-la perquè els operadors d'autobusos necessitaran, d'alguna manera, carregadors elèctrics, necessitaran hidrogen, és a dir, hem de pensar que la mobilitat que estem pensant d'aquí 10 anys ja no serà la dels combustibles actuals, no? Doncs moltes gràcies, Anna Xicoy. Passem ara la paraula a Francisco Martín, que és director de Tecnologia i de Recursos Humans de Wigo. Francisco, benvingut. Gràcies. Wigo, com sabeu, acaba de posar en funcionament el primer servei d'una empresa privada, tot i que té capital públic francès, entre Barcelona i Madrid. I volem parlar amb el senyor Martín d'aquest primer balanç que fan d'aquesta posada en marxa de Wigo. En primer lloc, gràcies per l'oportunitat de participar. Encara que parlo català, contestaré en castellà. Em sento molt més... Com se senti més còmode? Sí, respondiendo a tu pregunta, la verdad que no podíamos haber empezado con mejor éxito. Tenemos éxito comercial, éxito operacional, éxito en la operación de los clientes y eso en un entorno que, como conocéis, es muy duro, un entorno, bueno, primero con una competencia muy establecida en el país, pero además en un momento de pandemia que ha dificultado el lanzamiento. Para hablar de datos, más que hablar de vaguedades, en cuanto al éxito operacional, con más de 650 operaciones, tenemos una puntualidad actual de 0,0, quiere decir, salir justo en el minuto y llegar justo en el minuto de más del 92%. Tenemos una puntualidad en lo que llamamos nosotros H15, es decir, dentro de los 15 primeros minutos, del 99%. Tenemos los trenes actualmente con una ocupación media del 90%. Y con indicadores de calidad de servicio que no habíamos visto hasta ahora en ninguna empresa del grupo SNCF. Es decir, que resumiendo, pese al entorno difícil, pese al entorno tremendamente complicado, tenemos éxito total. Esperemos que se mantenga y vamos a trabajar para que se mantenga. Ha coincidit, no m'atreveixo a dir amb el final de la pandèmia, tal com estem, però sí amb la baixada com a mínim o la rebaixa de les coses que podem fer. No sé si ha notat que la gent tenia ganes de tornar a viatjar. Sí, todavía notamos, a ver, nuestro público principal, nuestro objetivo principal no es quitarle mercado fundamentalmente al operador actual. Nuestro objetivo principal es captar viajeros que no tenían en principio pensado viajar. Por eso todavía esperamos que la incidencia y la ocupación sea mayor cuando esto se relaje. Todavía notamos que hay una cierta prevención a viajar. En ese público que decía, que no es el que normalmente utilizaba el ferrocarril para desplazarse en grandes distancias. Entonces, confiamos en que irá mejor en el futuro próximo. Quin feedback estan rebent dels seus usuaris? Fantástico. Como decía, medimos un total, me parece recordar, como de 50 indicadores de servicio de todo tipo, de puntualidad, limpieza, éxito total y absoluto, nunca visto dentro de nuestro grupo, de la percepción de cómo los clientes se sienten tratados por nuestra gente, por nuestro personal en los trenes, que por recordarlo simplemente, la gente que va en los trenes son empleados nuestros, no son subcontratados de un tercer prestador del servicio. Entonces, ese indicador, me parece recordar el dato, lo vimos ayer en el comité de dirección, que el 95% de nuestros usuarios están muy satisfechos o satisfechos con el servicio que le da nuestra gente en los trenes. En cuanto a la limpieza también, siempre hablo de indicadores del 90% o más, limpieza de los trenes, puntualidad, os acabo de dar el dato de en qué niveles de servicio estamos y es lo que os puedo decir, es decir, en todos los indicadores entendemos que también es fruto de la novedad, del lanzamiento. La gente está muy ansiosa por utilizar un medio alternativo al operador habitual y seguro que eso influye en esa percepción positiva, pero es muy positiva. Veniu d'experiències que han anat molt bé, que han sigut exitoses des d'Europa. Sí, pero aquí hemos innovado. De algún modo somos pues el laboratorio de nuestra empresa madre para hacer, poner en marcha, por ejemplo, procesos de digitalización
que no estaban en la casa matriz, por lo menos tal y como los hemos concebido desde el inicio. Nosotros somos una empresa 100% digital, toda nuestra actividad se hace por medios digitales y eso ha sido, desde luego, algo diferente. Es cierto que el conocimiento que nos ha aportado algunos elementos clave de nuestra organización, de una operación ya de muchos años en otros países, nos ha beneficiado y nos ha ayudado a hacer más rápido esa puesta en marcha. No sé si aquí també l'Anna Xicoy o el Damià Calvet volen intervenir, però quina creieu que és la importància que té aquesta liberalització ferroviària que hem viscut amb el fenomen de WeGo? Doncs, si em permets, en tot cas l'Anna també hi dirà la seva segur, doncs és bàsic que aquesta liberalització ferroviària que marca Europa i que marca les regles de la competència a nivell mundial, més que marca, diguéssim, és el sentit comú, poder arribar a aquesta liberalització, s'hagi fet com s'ha fet. En altres països europeus això no s'ha abordat amb el mateix rigor i profunditat en el que s'ha abordat aquí. Jo vull destacar, i l'heu tingut aquí al Col·legi de Camins, la valentia de DIF. La valentia de DIF a l'hora de plantejar la liberalització com s'ha plantejat. Perquè haguéssim pogut seguir la via fàcil, que era la de, bueno, sí, formalment ens diuen liberalització, però aquí anem afavorint el monopoli estatal, en aquest cas la prestació de serveis per part de Renfe, per parlar tal com són les coses. I en canvi, escolta, Adif va fer un plantejament de dir, no, escolta, a Europa i el sentit comú ens diu per aquí, i a totes. Això no passava de tot arreu, no passava ni en França, senyor Martín. I per tant, liberalització necessària i ben plantejada, executada amb dificultats i amb retards, però en tot cas aquest és el camí inequívoc, tant per temes de passatgers com per temes també de mercaderies. Jo vull felicitar la gent de WeGo perquè efectivament la prestació de serveis que estan fent, això és molt recent, vam inaugurar el servei fa poques setmanes o mesos, però estan en el bon camí. Els seus índexs de qualitat, diguéssim que són similars als de Ferrocarrils de la Generalitat, que Ferrocarrils de la Generalitat també a nivell de qualitat, de puntualitat horària, de neteja i de prestació de servei estem amb estàndards d'aquests europeus. I per tant tenen on mirar també la gent de WeGo en la prestació de serveis a Catalunya, l'estàndard de qualitat ferroviària de passatgers, la marca Ferrocarrils. Però en tot cas aquest és el camí, segur. I això va en la línia d'enfortir aquesta mobilitat més sostenible, aquesta necessària mobilitat més sostenible, que passa efectivament per més i millor transport públic, dins del més i millor transport públic, les infraestructures ferroviàries com a punta de llança. I parlem d'alta velocitat, parlem de rodalies, però també parlem de xarxa urbana metropolitana, perquè hem de parlar de la realitat metropolitana, parlem de tots aquests projectes necessaris per aconseguir aquesta mobilitat més sostenible. Abans parlava de les estacions de metro que s'han inaugurat molt recentment, 5, Provençana, Ciutat de la Justícia, Foc, Foneria i Zona Franca, les 3 que estan pendents, la d'Ernest Lluc que s'inaugura ara, però altres temes molt importants. Abans, no sé si l'he mencionat, però també és ferroviari, la Unió dels Tramvies. La Unió dels Tramvies formarà part inequívoca d'aquest sistema robust d'un transport públic de base ferroviària, que és el que en dona més capacitat a l'àrea metropolitana. Ja veus que m'he anat de la liberalització, allò he venit a hablar d'un llibre. Però ens donarà pas a una altra pregunta, la senyora Xicoy. A l'Anna, sí. No, jo molt breu. Jo crec que realment la competència és molt sana. Jo crec que quan parlem i quan sentia que parlava dels estàndards de qualitat que ens medim, d'alguna manera faran que tothom, al final, es treu, s'espavila, tothom té un punt de millora i allà on mesurar-se i allà on millorar. I és veritat, jo estic d'acord que Ferrocarril sempre ha tingut una visió i una mirada molt de posar l'usuari, el ciutadà al centre i de veure de quina manera tot el seu servei millorava i, per tant, jo crec que és benvinguda la competència, no ens ha de fer por. Jo crec que s'ha fet d'una manera valenta i que en veurem els resultats a mig termini. Jo el que sí que crec és que quan el sento parlar de tots els estàndards de qualitat i de servei,
sempre penso, hem de tenir una mirada que vagi una miqueta més enllà. No ens quedem a baix només, pugem a dalt, no? Perquè al final el viatger, el ciutadà, el visitant, la seva experiència és abans, durant i després, no? És a dir, quan surt a la superfície vol que tot allò continuï sent fàcil, continuï tenint tota aquesta coherència, no? I per tant, doncs, jo també estimulo que allarguem una miqueta més aquest viatge, que mesurem també la satisfacció de què passa més enllà on acaba el seu viatge, per veure de quina manera també tot l'espai urbà que es configura a fora també dialoga amb el de dintre d'una manera fàcil, d'una manera que vagi més enllà inclús dels operadors, és a dir, que no sigui operador cèntric, sinó que sigui ciutadà cèntric, que d'alguna manera sigui molt fàcil, molt entenible per tothom, independentment que sigui un operador o un altre. I per tant que puguem parlar de qualitat de tot el viatge, vull dir, des que arriba fins en va i ja hem transcorregut per diferents modes. Damià Calvet ens parlava d'aquesta valentia d'Adif. Aleshores, Francisco Martín, volíem saber quina és la relació que tenen amb Adif, però també què li falta al model espanyol per poder assolir majors quotes de ferrocarril i també sobre aquesta liberalització, quines limitacions hi ha en el creixement dels operadors privats? Sí, bueno, gracias. Moltes preguntes. Coincido con el señor Calvet. Es decir, yo creo que la valentía que ha demostrado Adif y la profesionalidad, tengo que reconocer aquí, con lo que han afrontado la liberalización, ha sido parte importante del éxito. De verdad, no han escatimado en esfuerzo, en ganas de ponernos lo fácil, siendo no fácil la tarea. La complejidad técnica que supone poner en marcha una empresa ferroviaria, y Pere lo conoce, es tremenda, tremenda, desde todos los puntos de vista. Y, como digo, una parte importante del éxito ha sido debido a la ayuda de Adif y todas las instituciones en general. ¿Qué le falta? Yo diría fundamentalmente dos aspectos. El primer aspecto es de normalización y estandarización de sistemas. Como conocéis, hay diferentes sistemas de control de tráfico. RTMS se supone que es el estándar europeo, pero incluso el RTMS tiene variaciones dependiendo de las líneas. Y no digamos ya lo que ocurre en el sur de España, donde, como conocéis, pues seguramente el sistema postdata de finales de los años 80 es el famoso LZB, y eso es una limitación técnica para poder ir más allá. Están en manos, desde luego, de los fabricantes de material ferroviario, pero también en manos del gestor de infraestructura. Eso es uno de los aspectos que pediría. El otro que pediría es unos cánones por uso que sean lo más competitivos posibles y no solo eso, sino que además sean estables. Como seguramente conocéis, las inversiones en material ferroviario son muy grandes. La amortización de ese material se lleva a cabo en muchos años. Si no tenemos una estabilidad en los precios, si no tenemos claramente cuál va a ser el modelo económico, pues se nos hace difícil el poder de verdad plantear una rentabilidad en el negocio. Y por último, y va en el comentario tuyo también, lo que sí que pediríamos en general a todos los gestores de infraestructuras, sean urbanas o interurbanas, el ser capaces entre todos de generar esa intermodalidad que mencionabas. Es decir, que yo como ciudadano salgo de mi casa en un pueblo de Madrid, puedo llegar a un pueblo de Barcelona o de cualquier otra provincia o otra comunidad con un único billete. Eso es técnicamente muy complejo, complejísimo, pero seguro que si nos ponemos todos de acuerdo, entidades públicas, privadas, seremos capaces de lograrlo. I aquesta alta velocitat de Barcelona a Madrid, tenen pensat que passi també per algun altre recorregut, per una altra ciutat? Sí, a principios del año que viene haremos Madrid-Levante, Levante con dos destinos, Valencia y Alicante, y cuando la tecnología nos lo permita haremos también Madrid-Sur. Madrid-Sur es Sevilla-Málaga. Jo li demano al senyor Martín una altra cosa, que és que en el servei que ja tenen ara entre Barcelona i Madrid, a banda de Tarragona, hi puguem posar Lleida.
a la que puguem també parar a Lleida, perquè això serà un element afegit en aquest servei. Seria molt important. Molt bé. Prenderé nota. Una pregunta que ens ha arribat des del públic parlant a Xicoi és com cal organitzar la darrera milla a les grans estacions com la Sagrera i les petites també? Aviam, la Sagrera és una oportunitat, perquè com deia és quelcom nou, però el que passa és que crec que també hem de pensar molt bé com organitzem la darrera milla allà on l'entramat urbà ja està consolidat, allà on realment és molt difícil, però com hem vist, la transformació de l'espai públic, si alguna cosa ens ha ensenyat els darrers anys, és que això és possible. Vull dir, jo no soc urbanista, vull dir, no vull entrar aquí en polèmiques, però el que sí que està clar és que els canvis culturals, els canvis socials estan aquí. Hi ha uns modes de transport que han vingut per quedar-se, modes de transports personals que són sostenibles, que són compartits i que tenen que tenir el seu lloc i el seu espai en l'entramat públic i, per tant, els hi hem de donar un espai, ho hem d'ordenar. Hem de pensar també que el futur la nostra població serà majoritàriament persones que tindran més de 60 anys i, per tant, hem de pensar també en aquest col·lectiu que serà importantíssim i, per tant, aquesta darrera milla l'hem d'organitzar per tots, és a dir, per tots aquests segments, el segment del que utilitza habitualment el transport públic i arriba, el que no l'utilitza ocasionalment però que l'hem de convidar perquè entri, perquè si no difícilment canviarem l'actual split, el repartiment que tenim modal serà molt difícil, i per convidar tots aquests públics a que utilitzin tots aquests intercanviadors calen transformacions que jo crec que la digitalització ajuda definitivament moltíssim a fer molt més fàcil tota aquesta experiència per tots aquests públics i alhora una ordenació. Vull dir que jo crec que la xarxa ortogonal de bus ens va ensenyar que l'espai públic també podia integrar-se com un intercanviador, vull dir que d'alguna manera ho podíem fer i, per tant, crec que no són projectes tan importantíssims ni requereixen tants recursos, però sí que són projectes que regalen atenció, que regalen detall, que requereixen que també hi prestem atenció perquè contribueixen molt a la millora de la qualitat de vida de tots, dels usuaris, però també dels ciutadans que viuen a l'entorn. Una última pregunta que ens arriba del públic és que, igual que hem estat parlant de la liberalització dels serveis de l'alta velocitat, ens demanen per què creieu que la liberalització en el camp de les mercaderies, que és del 2004, no ha acabat de quallar. A veure, hi ha liberalització en les mercaderies i, de fet, nosaltres tenim molts operadors logístics ferroviaris que operen serveis de mercaderies, estic parlant del Port de Barcelona, diàriament. Pensin que en aquests moments estem en les 10.000 circulacions a l'any, són molts trens. Nosaltres tenim molts serveis de mercaderies diaris que operen tant contenidors com cotxes, com granels, tant líquids com sòlids, i això va incrementant. Jo vull recordar que fa uns anys estàvem en quotes ferroviàries inferiors al 3%, que és ridícul. Anàvem fent el discurs de la infraestructura, de la necessitat de la infraestructura, de la millor gestió i de l'orientació d'aquests trànsits cap a modes més sostenibles, cap al ferrocarril, però estàvem en una quota inferior al 3%. Amb infraestructures en marxa, perquè hem anat dient les que s'han anat fent pel camí, però també amb el full de ruta clar respecte a quina és la foto final de les infraestructures que necessitem, aquests accessos viaris, ferroviaris i terminal ferroviari del Port de Barcelona, i en totes les fases avançades que anem podent desenvolupar, aquest tema del Nou Llobregat o aquest altre tema de les terminals, els baixadors de 650 metres en la línia Barcelona-Madrid, i amb millor gestió, abans ho deia el senyor Martín també, i d'alguna manera l'Anna Xicoi també ara ho apuntava, amb millor gestió del que tenim, aconseguim anar incrementant les quotes ferroviàries. Al Port hem fet un gran esforç per poder aprovar una ordenança de circulació de ferrocarrils de mercaderies, de servei ferroviari de mercaderies, aprovar centres de comandament i programar centres de comandament únics. Per tant, la gestió és molt important.
I a l'espera de les infraestructures que ens han de permetre fer aquest salt de quota ferroviària pel camí, ara a hores d'ara ja estem a un 16-17%. No està mal, veníem d'un 3% i ara ja estem a un 16% i pujant, gràcies al que anem fent pel camí i a la millor gestió de la gent d'operacions terrestres. I per tant, home, és veritat, necessitem anar a més, però no és que no hagi acabat de quallar, que és el que ens indicava la persona que ha preguntat, sinó que queden encara tant infraestructures com una millor gestió que ens facin fer aquest salt d'escala. Necessitem anar a quotes molt altes, molt més altes del que tenim ara, tot i que, insisteixo, del 3 al 16 hi va molt esforç, però amb aquest canvi d'escala i amb aquestes quotes més altes, segur que els privats també tindran molta més participació, perquè no pot ser d'altra manera. Per tant, torno a insistir en que el full de ruta és l'adequat. El que no podem fer és entretenir-nos. Doncs moltes gràcies per aquesta conversa, Damià Calvet, Anna Xicó i Francisco Martín. No marxeu encara, perquè tot seguit donarem pas al periodista Carlos Márquez. Ens ha estat seguint atentament i ens farà una mica... Carlos, crec que podríem fer una mica la contra, no? Comentari de text, sí, més o menys. Bon dia a tothom, gràcies al Col·legi Ferrocarrils per pensar que podia aportar alguna cosa. Ja et vaig avisar ahir que el Damià Calvet és una espècie de Neymar de la paraula, que quan té la pilota no la deixa i ho he pogut confirmar. Amb menys tatuatges. Exacte, menys tatuatges i tirar-se a la piscina. Bé, en qualsevol cas, he pres moltes notes, constato, faig una petita crítica, perquè clar, no és habitual que el comentarista esportiu critiqui els futbolistes davant seu. Clar, estan a la seva cabina i poden dir el que vulguin. A mi em toca fer-ho davant dels ponents. Però vaja, evidentment no he vingut a criticar. Però sí constato una cosa que té molt a veure amb el fet que estiguem davant d'enginyers. I és que tot sovint s'obliden que estem parlant de persones que tenen uns hàbits i que tenen unes rutines. I s'ha parlat molt, i he pres notes, hem dit que a Catalunya falten vies, hem dit que vam trigar 16 anys, ha explicat el senyor Pere Calvet, 16 anys en completar la xarxa d'alta velocitat fins a França. El Damià Calvet ha parlat de les temporalitats llargues entre el projecte i la realitat. La Sagrera porta un retard terrible, anem molt endarrerits amb el corredor mediterrani. Hem parlat molt d'això. Això el que considero que genera és un desgast en la població. I et poso un exemple a petita escala, el bus de barri de Torrebaró. El bus de barri de Torrebaró, l'Ajuntament de Barcelona, TMB, una mica la competència. Per cert, em sorprèn que s'hagi citat tants cops Adif, inclús Pere Macias, que és una miqueta l'ex Luthor, una miqueta de ferrocarrils a dia d'avui, perquè és l'encarregat d'aquest fantàstic pla de 6.000 milions d'euros de rodalies fins al 2030. En qualsevol cas, el que està passant, per exemple, a Torrebaró és que s'ha fet un bus de barri i s'ha canviat, i ara es fa un bus de barri a demanda. I la gent s'ha quedat totalment alterada. Vull dir que quan canvies la mobilitat de la gent primer s'ha d'adaptar. Hem parlat de la xarxa ortogonal d'autobusos i ho vam veure. Es va canviar aquella xarxa d'un plat d'espaguetis de 100 i pico línies per fer una xarxa teòricament racional de 28 línies diagonals, horitzontals i verticals. Però a la gent li va costar molt adaptar-se. No només és l'adaptació, sinó el desgast. El fet de veure això, que els projectes triguen tantíssim en fer-se realitat. Dit això, analitzo una mica el que s'ha dit. La Marta Subirà, la presidenta de Ferrocarrils, m'ha agradat quan ha dit que el ferrocarril, dic textualment, és un invent del segle XIX, protagonista de la revolució que la mobilitat requereix en ple segle XXI. I és així, no passarà amb les ombreres, però moltes coses tornen del passat i ja està passant amb el ferrocarril, però també està passant amb altres invents del segle XIX, com per exemple amb la bicicleta. Ho estem veient, ho hem vist molt en pandèmia, i també, encara que sembli mentida, està passant amb el patinet elèctric, que molta gent dirà, no, el patinet elèctric és un invent de fa 4 dies, a Barcelona es van començar a popularitzar 2018, 2017, doncs no és així. Hi ha imatges de Nova York de l'any 1915 de dones amb patinets, són dones, no són homes, amb patinets elèctrics, uns patinets elèctrics que ja anaven a 25 km/h, que és precisament la velocitat que la DGT vol imposar com a velocitat màxima. Què més? També ha dit, el ferrocarril és també icona moderna que encarna múltiples emocions humanes, vehicle de la fugida de l'exili, dels comiats lacrimògens, de la descoberta i l'aventura. I és cert, i és veritat que jo crec que a vegades el fet que el ferrocarril en gran mesura vagi sota terra i el cotxe vagi per la superfície i sigui molt més vistós. A nivell de màrqueting, el cotxe ja fa molt de temps que li va guanyar la cursa al ferrocarril, lamentablement, però jo crec que ara això, i també amb l'entrada d'operadors privats, segurament començarà a canviar. Però també el llenguatge ajuda molt. Si jo, per exemple, et dic que això és un cotxe que només passa una vegada o és un autobús que no pots deixar escapar, no té cap sentit. En canvi, si et dic que és un tren que només passa una vegada
o que és un tren que no pots deixar escapar, ho entens perfectament, no? Si li dic al Damià estàs com un bicing, no té cap sentit. Però si li dic que està com un tren, m'entens? Vull dir que moltes vegades no ens n'adonem i el llenguatge juga a favor del ferrocarril i això no ho tenim. O la llum al final del túnel. També és veritat que hi ha una frase que diu esa luz al final del túnel, cuidado perquè puede ser un tren. Això també és veritat, no? Però sí que és veritat que quan et diuen la llum al final del túnel no penses en el túnel de la Rovira, no penses en el túnel de Mitre, sinó que penses en un túnel de ferrocarril, que és el que et dona aquesta senyal de l'esperança. Vull dir que jo crec que, sense voler, moltes vegades parlem del ferrocarril en positiu i no ens n'adonem que és així, que fem servir tot el que té a veure amb el món ferroviari per parlar en positiu. A veure, què més? M'ha agradat del Degà, que ha parlat de les superilles, i les avingudes metropolitanes. La gent que està reformulant el Pla General Metropolità deuen estar encantats perquè això de les avingudes metropolitanes, que bàsicament es tracta de convertir l'autovia de Castelldefels en una avinguda, doncs no acaba de, com tot, qüestió de diners i de projectar-ho i de creure-s'ho una miqueta. A Catalunya ens falten vies i ens falten trens, absolutament cert. El tema de la reserva urbanística. Hem parlat de moltes coses, de molts detalls que et fan veure que sí que és veritat que hi ha hagut una empenta política, però a l'hora de traslladar-ho, jo crec que el govern de Colau, per exemple, a Barcelona també li ha passat, era un govern molt que venia del poble, deien, i s'ha trobat amb una realitat que és que les coses de Palacio van despacio. Amb el ferrocarril està passant el mateix, però si no s'espavila una miqueta més, ens tornarà a passar una miqueta el que ens ha passat des de la Segona Guerra Mundial, que és a partir de llavors quan comença el boom de l'automòbil, que és que el cotxe, que s'està reinventant, i ara ens estan venent una mica la moto, tot i ser cotxes, vendre la moto, tot té una miqueta, com el transport públic ens serveix per parlar. Com s'estan electrificant, jo crec que segurament l'entrada de gent com WeGo farà que s'espavilin, però jo crec que el ferrocarril, i també ferrocarrils de Generalitat, jo recordo, ara m'ha vingut al cap, Santi Vila presentant la connexió entre Sants i Gràcia, que ara crec que finalment s'ha fet l'aprovació de la redacció del projecte executiu, que és aquelles trampes que et dius, home, espera, que estan redactant el projecte executiu. No, redactar-lo, però és que després s'ha d'aprovar i s'ha de fer l'exposició pública. Vull dir, tot va massa lent, passa massa anys i fa que la gent a vegades es desconnecti de coses que són tan importants. L'Oriol ho deia, competitivitat, el futur ha de ser competitiu, verd, digital i inclusiu. I el servei ferroviari és equivalent a la reducció de la quota modal del cotxe. Jo d'això n'estic absolutament convençut. Voldria, si em permets, afegir un parell de preguntes, que crec que una d'elles bastant d'actualitat. Hi ha molts països europeus, passa la pilota, Damià, una miqueta, molts països europeus que han decidit reduir o inclús eliminar els vols curts d'un determinat número d'hores o inclús de quilòmetres que tinguin alternativa ferroviària. Per tant, us pregunto, considereu que Espanya està preparada? Pedro Sánchez ja, diguem que ha fet algun pas, segurament potser per fer més content als seus companys de govern. Creieu que Espanya està preparada per fer aquest pas, per eliminar aquests vols de curta durada, inclús el pont aeri, per substituir-los pel ferrocarril? Com ho veieu? Si em permeteu, sí, es cierto que es una decisión política, pero es una decisión política con un impacto medioambiental alto. No sé si hemos dicho el dato, pero por término medio, por viajero transportado, el avión produce 80 veces, más huella de carbono que el transporte ferroviario. Entonces, es una decisión política con impacto medioambiental y que tarde o temprano se tomará, pero no mencionaré por razón de confidencialidad con quién, pero esta semana hemos tenido una reunión con un alto directivo de una de las compañías operadoras aéreas privadas, y ellos lo dan por hecho. Lo dan por hecho en Europa y lo dan por hecho en España. No saben cuándo ocurrirá, pero va a ocurrir. Ellos ya en sus planes de negocio descuentan que eso va a ocurrir. No les preocupa, porque tienen otras líneas que pueden operar y otras formas de utilizar sus medios, pero va a ocurrir, es innegable. Como digo, sobre todo por ese impacto medioambiental que es muy fuerte. Las compañías aéreas lo tienen asumido. Hoy por hoy, yo antes de estar en este sector, estaba en el sector aeronáutico, no hay forma tecnológicamente posible de reducir esa huella de carbono a corto plazo, y entonces va a ocurrir. Sí, estic d'acord amb el senyor Martín. És veritat que hi ha hagut ja algunes iniciatives i ara a França, en aquesta llei del canvi climàtic que estan aprovant, han marcat que, com a voluntat, que els vols de menys de 2 hores i mitja, em sembla que han dit, han de quedar eliminats i substituïts per modes de transport més sostenible. Aquí hi ha el debat
I no sé si serà iniciativa pròpia, com d'alguna manera marcava el senyor Martín, o serà un requisit de la Unió Europea. Però fixeu-vos, en el moment en què estem parlant de fons europeus que han d'anar aplicats tots a mobilitat sostenible, transició energètica, economia circular, tot aquest paquet de sostenibilitat i digitalització, doncs hi hauran d'haver unes normes, hi hauran d'haver unes regles d'aplicació d'aquests fons europeus i o fem motu propi aquestes iniciatives o ens les faran fer, perquè altrament no podrem aplicar fons europeus. Passa el mateix en temes de mercaderies. O augmentem la quota ferroviària de mercaderies o segurament no disposem de fons europeus per aplicar en part d'aquests accessos viaris i ferroviaris i de terminal ferroviària que abans explicava, perquè al final tot això redunda en una millor qualitat de l'aire i en una millor sostenibilitat. Només els accessos viaris i ferroviaris al Port de Barcelona ens poden estalviar 130.000 camions a la carretera amb un estalvi de més de 50.000 tones de CO2. Són xifres que no podem menystenir i que les hem d'adoptar per voluntat, i si no les adoptem per voluntat, que estem en aquesta línia, se'ns imposarà des de la Unió Europea, i ben imposat estarà, perquè el futur del planeta ha de ser més sostenible. Deixeu-me que us faci, li faig a la senyora Chicoy, una darrera pregunta. El José Acevillo, l'urbanista i arquitecte, la persona que va tenir al cap la Barcelona dels Jocs Olímpics i Pasqual Maragall li va fer cas, i avui tenim el que tenim, ha estat molt crític amb la política de mobilitat contemporània i el que defensa des de ja fa molts anys és que el futur de la mobilitat és més individual que no pas col·lectiva, la qual cosa va absolutament en contra del que defensa el ferrocarril. Com ho veu? Bé, és que nosaltres, com a Barcelona de Serveis Municipals i gestionant els serveis que gestionem, doncs realment com que gestionem el bicing i tenim SMOU com una aplicació on integrem tots aquests modes de transport i creiem, realment creiem que hi haurà un segment important que complementa d'alguna manera a tot el que és l'entramat del servei públic més col·lectiu, però que realment han vingut per quedar-se i per tant jo crec que no tindran la seva part del pastel, segur, i per tant els hem d'integrar en l'espai urbà perquè d'alguna manera el que no podem permetre és, en una ciutat com la que tenim, no ordenar tot això. I per tant hem de trobar a cadascú el seu espai i hem d'intentar que tots aquests modes disposin del seu i de la seva pròpia diguem-ne, ordenació i utilització per tots els ciutadans. Molt bé. Doncs, digues. Si em permets, i no per contradir el senyor Acevillo, que té una visió molt clara d'aquestes tendències que han vingut per quedar-se, però una mobilitat individual, només individual, no és possible en un entorn urbà, metropolità com el que tenim. Si anéssim només a una mobilitat estrictament individual, seria el caos, seria ineficient i seria insostenible. Per tant, la base de la mobilitat sostenible és, torno a insistir, més i millor transport públic, que vol dir aquest transport col·lectiu. Complementat amb modes individuals? Segur, han vingut per quedar-se. Per això els busos, els metros i ferrocarrils de la Generalitat tenen espais per posar bicis i patinets, i els autobusos interurbans també ho hauran d'incorporar. Però hem de pensar en la mobilitat com a servei, punt a punt, la base de la qual, si volem que sigui sostenible, ha de ser de transport públic i col·lectiva, segur. Doncs gràcies a tots tres. No et preguntaré per l'Hermitage perquè no em deixen, però ja parlarem un altre dia. Un altre dia. Doncs gràcies a tots. Ens quedem amb aquest tancament que parlàvem d'aquesta necessitat d'un transport col·lectiu i sostenible. Gràcies, Carlos, gràcies als ponents, gràcies a tothom que ha fet possible pujar-nos al tren, si em deixes utilitzar les teves metàfores, pujar-nos al tren d'aquesta necessitat d'apostar pels transports sostenibles. De moment ens acomiadem d'aquesta primera sessió per homenatjar l'any europeu del ferrocarril, un acte que ha estat organitzat per Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i el Col·legi de l'Enginyeria de Camins, Canals i Ports. Avui de moment ens acomiadem, però ens retrobarem segur en properes sessions. Gràcies.